El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Avui el rebem a l'estudi de Catalunya Ràdio. President, molt bon dia. Bon dia. Catalunya viu el pitjor moment de relació amb Espanya? No és un bon moment, però no és el pitjor. Jo crec que en el passat hi ha hagut moments molt pitjors. Crec que, per tant, malgrat que tenim problemes, derivats del recurs que va interposar en el seu moment el Partit Popular davant del Tribunal Constitucional, altres problemes de caràcter més generals que afecten també el conjunt d'Espanya, com és la crisi econòmica, crea una sensació, òbviament, també de desesperació en moltes persones, les que es queden sense feina, tot això contribueix, no? Jo crec, fins i tot els casos de corrupció també, no? El descrèdit de la política, la desafecció, i tot es barreja, no? Sobre el Tribunal Constitucional, que és el que està ara per ara, com a mínim, generant molt debat polític, vostè creu que aquesta sentència serà imminent? Des de fa 3 anys sabem que el Tribunal Constitucional hauria de decidir sobre aquest recurs, un recurs que afecta pràcticament a més de mig estatut. Són més d'un centenar d'articles els que estan recorreguts per al Partit Popular. En algun moment s'hauria de produir una sentència, no sabem quan es produirà. Nosaltres, en això, jo crec que estem actuant amb calma, amb serenor. Entre altres coses, perquè esperar la sentència no vol dir que l'Estatut no sigui una llei vigent. Van trobar una majoria al Congrés i al Senat, composat per diferents formacions polítiques, bàsicament els socialistes, que van donar suport a aquest Estatut. De tota manera, ja que estem amb el PP, algú que ha actuat d'aquesta manera, independentment de que el recurs surti més tard o més d'hora, algú que ha actuat d'aquesta manera fa que sigui impossible que vostè pacti amb ells després de les eleccions? Jo no seré president de la Generalitat amb el suport ni actiu ni passiu del PP. De cap de les maneres. I el que crec és que també altres persones a Catalunya haurien de fer la mateixa afirmació. Doncs no l'han feta. Jo sí que descarto el PP dintre la política de pactes del futur. Totalment, precisament per això, perquè és qui més ha combatut el nostre estatut, és qui l'ho ha recorregut, és qui ha recorregut la llei d'educació de Catalunya, desplegament de l'estatut, i és la formació política que manté una actitud d'hostilitat permanent contra Catalunya. Amb aquestes persones, amb aquesta formació política, és impossible pactar, perquè hi ha unes discrepàncies fonamentals, decisives. I entenc que els principals detractors de l'Estatut són aquells que el recorren. Però com estan les relacions amb Zapatero? Hi ha hagut moments de no coincidències, de discrepàncies, són sobradament coneguts, però també tenim coses en comú. Vull dir, hem de treballar plegats per superar la crisi. Jo dic el que penso i el que penso que he de fer a l'hora de defensar els interessos del país, de Catalunya, i de defensar la màxima norma d'autogovern que nosaltres tenim, que és l'Estatut. I, per tant, jo donaré la meva opinió quan la cregui convenient, com ho he fet. Amb fermesa, amb serenor, sense estridències, però amb el convenciment que tinc de que l'Estatut és plenament constitucional i amb el convenciment que tinc també de que aquest és el camí per reforçar l'autogovern de Catalunya. Ja sé que hi ha altres que donen per amortitzat l'Estatut, però això no és seriós. No podem estar canviant d'estratègia cada dia. Hi va haver un acostament entre vostè i el senyor Mas als passadissos del Parlament que va ser molt comentat. Aquest acostament ens portarà a tenir una nova llei electoral en aquesta legislatura? A mi m'agradaria que, evidentment, fossin capaços d'arribar a un acord. La llei electoral no és la solució per la corrupció. Jo crec que una bona llei electoral ajudaria, segurament, a incrementar la relació entre els ciutadans i el càrrec públic, en aquest cas, entre el lector i el elegit, especialment si anem a una llei electoral que prevegi circumscripcions més petites, on el diputat sigui reconegut, se li pugui exigir, tingui un lligam més directe amb els seus ciutadans. Escolti'm, la crisi preocupa molt, bàsicament és el principal problema dels ciutadans.
quines mesures creu que cal prendre, sobretot a nivell de reformes laborals, si és que les creu convenients, per sortir endavant? Quan parlem de reforma laboral, tothom està parlant de coses diferents. Sí. Per la patronal, la reforma laboral es tracta, l'objectiu és reduir els costos d'acomiadament. Però si problemes per acomiadar la gent, aquí al país no n'hi ha. Si la quanta gent ha perdut la feina durant aquest període de temps. Aquest no és el problema. No és reduir els costos d'acomiadament, sinó com som capaços de generar llocs de treball i ocupació. No com acomiadar i acomiadar més barat, sinó com generar les condicions per poder contractar. Com ho hem de fer? I fer que la contractació sigui més estable i no amb tanta temporalitat. Segurament també utilitzant fórmules que utilitzen altres països, que és més els contractes a temps parcial, com per exemple Holanda, no? El que es tracta és d'ajudar cadascú amb els instruments de què disposa per generar confiança i per generar les condicions que faci possible que es reactivi la inversió. Escolti'm, el dia 13 de desembre hi ha una consulta sobiranista a moltes poblacions de Catalunya. Com les veu el govern? Són iniciatives de la societat civil. Les veu amb respecte, sense afegir res més. President Montilla, li agraeixo molt que ens hagi visitat avui per primer cop aquesta temporada al Matí de Catalunya Ràdio, que haguem parlat d'economia, que haguem parlat de corrupció, que haguem parlat de la sentència del Tribunal Constitucional, i una mica sentint les darreres veus de Moncloa quan diuen que l'esperit de l'Estatut no es malmetrà, això vol dir que tornarem, en cas de que les coses no surtin bé, al 150.2, és a dir, que tindrem aquestes competències transferides a partir d'aquí, o això seria tant com desvelar quin és el plan B, que aquest no s'ha de desvelar? Jo espero que no faci falta el 150.2. Jo estic convençut de la constitucionalitat de l'Estatut i és el que defenso i continuaré defensant. Defensant allò que el poble de Catalunya va votar. No altres coses, el que el poble de Catalunya va votar. President, és la meva obligació. Moltes gràcies i bon dia. Bon dia. El Matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes.